Hola, Hola. jo sóc la Khadija, una altra volta. Jo sóc la Norieta i aquest és el meu germà Lluís. I jo sóc el Lluís. I què heu fet al final? Heu comprat? Què? Hem comprat abans uns huevos Kinders, vamos, amb uns Super 5 verdaderos i ara hem comprat un de 4,50 i ara el anem a obrir. I què ve aquí? No ho sabem, no? Del Lluís. Això sí que el sabem. Això és del Lluís i nostre. Bueno, etcètera. Ve una bosseta amb un Deixa que ho l'obre el Lluís, no? I això, dos Super 5 i una bosseta Per a ficar el Super 5. i un Super 5 i un cotxet De Super 5. Sí, que és limitat. I Això és una un àlbum. revista limitada que Pareix és un àlbum, però no ho és. No, tens de marcar els que tens i també hi ha com un petit conte de Super 5 Molt bé. i marques els que Aviam, tens. obrim les bossetes, com són, de veritat. Algú obre aquesta? Núria, obre aquesta? Jo obro aquesta. Ui. M'ha tocat com un villano, diria. A veure, sí, és villano. I pues Què és villano, Núria? Villano és que té els ulls de color groc. Ah, com vosaltres ara aquí al vídeo. Hola! Mira, a mi m'ha tocat aquest com que estic a la platja. Moderno. Aquest no és villano. Un playero. Aquest. Hola. Mireu, aquí tenim com els materials que han tocat i ara el Lluís us ensenyarà com funciona. I primer li dono aquest tipus de cotxe Això. i li dono aquesta moneda. I ara us dirà el Lluís a on es fica. Això es fica aquí. I I després després les ales s'apreten. Ei, si és per disparar. Disparen. I justament no és Ara un jo villano, li donaré. és un villano segur. teniu ulls de villano, noia? Ara jo li donaré aquest xupetín, Però i ell ho muntarà. Aquest cotxe és de villano. Aviam, posa-li el Posa pilot. el Super 5 i la moneda. La moneda. Espera, la moneda aquí. Hola, tens I com una altra vegada, ara va la Núria. què passa? Ah!